URL, els enllaços a internet. Hi ha moltes pàgines a internet que poden ser útils als nostres estudiants. El Moodle ens permet enllaçar molt fàcilment pàgines i recursos ubicats a internet. Per fer enllaços hem de tenir l'edició activada. Ens situarem a la secció on volem posar l'enllaç i clicarem Afegeix una activitat o un recurs. Se'ns obrirà el selector d'activitats. Ens desplaçarem fins a l'apartat de recursos i triarem URL. Finalment premarem el botó Afegeix. Se'ns obrirà una pantalla on posarem el nom que volem que tingui l'enllaç que veuran els nostres estudiants. Indicarem l'adreça que s'ha d'obrir d'internet i definirem com s'ha de mostrar. Per exemple, demanarem que obri la pàgina de l'enllaç a una nova finestra. Per últim, desarem els canvis. Revisem el resultat final i bé, ja tenim l'enllaç. Gràcies per la vostra atenció.